Hola, bona vesprada, sóc Emili Jaqués de l'Últim Toc Teatre i vos convida que vingueu a veure La Carta, el viver número 3 de Rosa Fashanica. És una història que està dirigida per Ramon Moreno i Amparo Pedregal, que han col·laborat en la direcció escènica i en la creació artística d'aquest muntatge. És una obra que amaga molts secrets, tots relacionats amb la família i que està ambientada en la Guerra Civil Espanyola. És una obra que parla de l'any 1936 i el 1939 i que té una pregunta molt concreta. Què arribaries a fer tu pels teus, per la teua família? Si voleu saber els secrets que amaga aquesta obra, us esperem al carrer Sevilla número 15, al viver 3 de Rosa Fashanica. La Carta, no us ho podeu perdre. Gràcies.